Com que tinc tants anys, només que per vella ja em coneixen la gent. Bé, expliqui'm, que vostè no perdona el Sant Jordi, que vostè aquí ve No. per Sant Jordi, plogui o Per Sant faci Jordi, sol. total, he estat potser un any sense poder sortir, perquè no em podia llevar, però ara puc tornar a sortir una mica, em fa gràcia, perquè les coses nostres s'han de mantenir, s'han d'aguantar i s'han de promocionar, o promoure, que està més ben dit, i aleshores val la pena de fer-ho. Si no ho fem els de Sant Feliu, qui ho farà? Vostè sempre preocupada per la llengua, Oh, I i de llibres tant. què? I tant, Que i li tant. regalin molts o en regala vostè? De llibres, a mi me'n regalen molts. Jo els escric i ja els deixo, però no en tinc per escriptora jo, perquè no em passo la vida escrivint. Escric allò que a mi m'ha emocionat un dia o altre, però no tinc interès en tenir. Tinc bastants títols editats, però són treballs de llengua, més aviat són diccionaris i molta cosa pels infants. Molta poesia. Molta poesia pels nens. Avui estan regalant una poesia seva, amb la Rosa. Sí, em fa molta il·lusió. Mira, Que me la pot llegir? La té aquí, la Sí. poesia és aquesta? Me la pot llegir? Sí, Em pot diu, recitar? les roses canten, només sent la tonada el cor que estima. És un haiku. És el tipus de poesia japonesa. Així curteta, oi? Sí. Oh, no pot ser més llarga. Les haikus Ha de són tenir 17 síl·labes just 17. justes i no pot acabar amb aguda perquè volen que la veu quedi en suspens. No que quedi tararat, tatatum, que acabi en sec. O sigui que és difícil perquè ha de dir tot un pensament acabat amb les 17 síl·labes, que no facin vers, no han de caure consonància com els nostres versos, que és ava, ava, iva, iva, hola, hola. No, perquè els japonesos es veu que tenen la idea que ja que tenim tants sons, que per què els hem de repetir en una poesia? És el seu criteri. A més, m'ho van explicar a mi un que ha estat al Japó, perquè jo dels japonesos no hi puc tenir cap tracte directe, perquè ignoro totalment el que fan. Tot el que he fet m'ha semblat que era per guia. La construcció la vaig aprendre d'en Carles Riba, que era el nostre professor de poesia. Però després, per saber tots els ets i uts, n'he hagut de refiar dels que m'han explicat coses del Japó. Però està molt bé. I ara en tinc dos de haikus, 2 llibres, Déu-n'hi-do, tot plens de haikus. tots fent els haikus. I després... Però això té la seva complicació tècnica, no? Perquè Sí. a banda de fer-ho maco, ha de quadrar-ho. Sí, esclar. I després hi ha l'altra forma que amplia un haiku, que se'n diu tanka. La tanka és igual que un haiku, amb 2 versos més de 7 síl·labes. O sigui que el haiku igual per començar i 2 ratlles de 7 síl·labes. Allò és una tanca. Explica una mica més, però aquesta és la que feia més en Carles Riba. I jo he volgut quedar-me el més senzill, en el haiku sol. Escolti'm, expliqui què significa per vostè Sant Jordi, perquè clar, Sant Jordi, primers llibres, que és el que l'apassiona, i segon les roses, que és el que identifica la nostra ciutat. Sant Jordi és gairebé com podria ser la segona festa major de Sant Feliu, no? Sí, però a mi té més aviat el sentit de llegenda. Té el sentit de llegenda i és com un emblema català que ha anat passant el temps, ha anat canviant, i el tinc com un sant de casa. O sigui que no miro el sant, ni miro els fets, miro la significació que ha passat a tenir. Això és el que jo estimo. I com tantes coses de Catalunya no voldria que s'esborrés mai, ni que es perdés mai. Perquè sense aquests símbols no serem res. Som un poble molt petit, som molt poca cosa, però tenim molt de mèrit de tenir molta personalitat. I tampoc ens l'hem de deixar prendre. Estimem tot l'altre. Jo tant de bo pogués saber més llengües i llegir en més idiomes
estaria molt contenta. Però que no em toquin el meu. Jo no vaig en contra res. A mi la literatura castellana l'admiro i l'envejo, perquè té una amplitud que la nostra ja territorialment no pot tenir. Però la nostra. Jo sempre penso que per maca que sigui una dona i per més que ens admiri, no li preferirem a la nostra mare. La nostra mare, encara que no sigui tan maca, ni presumi tant, ni tan vistosa, ni tingui tants mèrits com una altra senyora veïna, aquella senyora veïna no ens l'estimarem tant com la nostra mare, ni la canviaríem. Doncs això és el que ens passa. Jo me'ls estimo molt a tots els altres, però sobretot que respectin el meu. Això sobretot. Se'n recorda que l'altre dia vam parlar d'en Pere Dot? Quan la vam gravar vam parlar d'en Pere Dot. Ah, sí. Del seu 25è aniversari, que és aquest En any. Pere Dot jo de tracte directe no n'hi vaig tenir gaire, però molt de tracte sí, perquè em recordo que tots els estrangers o forasters que venien a Sant Feliu jo els acompanyava a casa d'en Pere Dot perquè veiessin els rosers, encara que no m'ho demanessin. I en Pere Dot l'admiro molt perquè treballava d'una manera molt quieta i treballava molt. I ens donava nom a tots, ens l'hem deixat perdre. En Pere Dot de Sant Feliu, per fer cases, es va edificar, se li va treure terreny, es va omplir de fum del ciment tots els rosers i va haver de deixar-ho perquè els vivers no li anaven endavant. Ara hi ha els seus fills, que també un d'ells ha continuat, però l'altre no ha tirat endavant amb aquesta qüestió. Jo, en Pere Dot l'admirava moltíssim. Se'n recorda vostè, potser en l'època de Pere Dot, com es vivia la diada de Sant Jordi? Doncs no gaire, no ho recordo. No gaire. Jo això, la mirada de Sant Jordi, la recordo des dels anys de la repressió, diguem. Quan es va començar a decabar la dictadura. Perquè abans jo passava poques temporades a Sant Feliu. Mentre que vaig fer el primer ensenyament el vaig acabar a França. Jo no tinc el certificat d'estudis espanyol, el tinc en francès, tota la primera ensenyament. I això em posava que cada estiu o cada primavera jo també anava a França a casa d'uns amics a passar una temporadeta. I després estudiant, anant i venint de Barcelona, perdia contacte molt amb Sant Feliu. Jo hi era molt agafada, però no podia exterioritzar això meu perquè la meva vida se m'enduia per estudis i per coses. Però bé, va anar passant el temps i em va agradar tant Sant Jordi que per mi és una de les millors festes de l'any, cada any. I ara malalt i tot i vella, perquè què ha de fer una vella com jo, a buscar roses i llibres. Doncs encara guardo aquell coquet de dintre que em diu és Sant Jordi, s'ha de sortir, s'ha de tenir roses, el meu fill m'ha dut les roses, la tinc a casa i jo contenta. Me n'alegro molt. I de veure que aquí hi ha aquesta animació, tinc por que es torni massa comercial. Ja ho és una mica massa comercial. Però és la vida, això ho suporta la nostra civilització. Gràcies que ho celebrin. Però podria acabar fent-se un ball, vull dir. I ja perdria la gràcia de la festa de Sant Jordi. I això em fa molta por, perquè la gent és molt utilitària i molt poc sentimental. Però veig que encara hi ha noies amb rosa pel carrer i això em fa molta il·lusió. Que duri, hem de dir, que duri. Moltes gràcies, Joana. De res, I feliç Sant Jordi. igualment.